Ciutat vella d'època industrial. L'any 1833, la primera màquina de vapor de l'estat espanyol va començar a funcionar a l'interior de la fàbrica dels germans Bonaplata, molt a prop de les muralles medievals del carrer Tallers. Les grans fortunes aconseguides amb el comerç de tabac, sucre, cacau, però també d'esclaus, havien servit per engegar indústries del ferro, paper i teles de cotó estampades, les populars indianes. El Raval havia passat de ser una terra de cultius i convents a veure com el seu paisatge s'omplia de fàbriques i xemeneies fumejants. Al mateix temps, els barris tradicionalment artesans del Gòtic, la Ribera, Sant Pere i Santa Caterina, també es construïen fàbriques mogudes per vapor. La Barceloneta Marítima era l'espai destinat a les colossals indústries de reparació naval i construcció de maquinària. Els vestigis dels antics edificis industrials són encara visibles a Ciutat Vella. Al Raval, a prop de la cantonada entre el carrer de la Riereta i Sant Pau, funcionaven les fàbriques Gassó, la Clavell Fabra, Can Ricard o l'Espanya Industrial, abans de mudar-se a Sants. Al barri Gòtic, l'antiga fàbrica de canons situada a la Rambla serveix d'exemple de la relació entre la indústria i les finances, ja que també va ser seu del Banc de Barcelona, el primer banc privat de l'estat espanyol. Caminant per la Ribera ens trobem amb la Seca, l'edifici on es va encunyar moneda des de l'edat mitjana fins a 1881. Un dels accessos a la plaça de Pompeu Gener a la Barceloneta és l'antic arc d'entrada de la Maquinista Terrestre i Marítima, una de les empreses metal·lúrgiques més importants de Catalunya al segle XIX i XX.